El Consell de Mallorca assegura que disposa dels doblers necessaris per tirar endavant les obres de carreteres que estan en execució. En una nota enviada avui, el Consell diu que el conveni de carreteres és plenament vigent i garanteix el finançament de les obres que es preveuen en els annexos. El conveni té un valor de 420 milions d'euros, dels quals fins al 31 de desembre de 2011 se n'han rebut 196 milions. D'aquests 196 s'han gastat i justificat a Madrid més de 130 milions d'euros. Actualment queden 60 milions per justificar les obres en execució, com el desdoblament de Llucmajor Campos, el tram 2 de la via connectora, la variant del Gaida i el projecte d'accés a Lloseta.